Gràcies també, Walter, per haver vingut, per acompanyar-nos en la presentació d'un nou projecte editorial, d'un nou llibre de Cap Vermell, com ens heu acompanyat tantes vegades. Hauria de dir que jo en aquesta taula tinc poques feines, perquè la meva aportació, la meva participació en aquest projecte de la traducció i edició de l'Ombra de Torquemada, o Torquemada Schatten, segons el títol original. Dic, la meva participació ha estat més aviat testimonial, però l'he viscut molt de prop i he estat sempre dins aquesta llarga travessia des dels seus inicis i com deia en Pere, que se va començar a llistar l'any 2010. Per mi no havia tingut cap projecte que el rossegassin tan bona estona. Aquest se va entrevessar i complicar des del principi i fins aquí hem arribat, però hem arribat a poc. De la importància d'en Carl Otten dins el panorama literari, especialment dins l'expressionisme alemany, i concretament d'aquesta obra en parlaran Miquel i Pere, que són els que en saben. Només dir-vos, perquè supos que ho deveu saber, o si no vos ho dic, que és una obra que mos atany directament, perquè està circunscrita a un temps i a un fets que mos toca molt de prop. Un fets de l'any 1936, l'esclat de la Guerra Civil a Mallorca, i dins Mallorca, Cap de Pedra i Cala Vetllada, que van ser els escenaris dels esdeveniments que es narren en aquesta obra. Per si algú no ho sap, els drets de traducció i edició de l'Ombra de Torquemada pertanyen a Cap Vermell, a l'Associació Cultural Cap Vermell, la qual també suposo que molt ho sabeu, ha impulsat fins aquí la publicació de 51 llibres. Una tasca que pretenia pretendre rescatar textos i autors i donar-los veu que sempre que estiguin d'alguna manera o altra vinculats en el nostre poble. Això de 1980 ençà, que és l'any de creació de l'associació, 44 anys en bola. I encara dins aquest engolidor que representa la publicació de llibres, l'associació Cap de Mossebre du endavant dia a dia un diari digital que s'actualitza no cada dia, a vegades cada hora. Ha d'organitzar el premi anual de l'associació que du ja 24 edicions. També. Crec que per ser un petit grup de poble, com se sol dir, déu-n'hi-do la feina que ha fet Cap Vermell fins avui. En l'apartat concret de l'edició de llibres, tret de comptadíssimes excepcions, Cap Vermell sempre ha treballat en document avaliat. De sa mà, des que un ciutadà que veia, Toni Guiscafrà. Aquest ha estat un matrimoni en què les dues parts han confiat l'una en l'altra i tots els projectes han reeixit, fins i tot quan semblava impossible i tot era més aviat una qüestió de fa. 51 llibres són un bagatge del qual crec que Cap Vermell pot sentir-se legítimament orgullós en haver posat tot aquest llau, tot aquest llegat a l'abast no sols de la comunitat local, sinó, més o menys corregida, sinó amb molt d'aspectes, amb molts aspectes, amb voluntat de transcendir i sempre a partir de la lleialtat irrenunciable a la nostra llengua, a la qual ha abocat títols procedents d'altres idiomes, com aquest Torquemada Schatten, entre molts d'altres. A la col·lecció Cap Vermell, de Documenta Balear, han tingut cabuda treballs d'investigació històrica, etnogràfica, poesia, narrativa de distint gèneres i fins i tot llibres de cuina. Abans de continuar, permeteu-me que excusi la presència que havíem anunciat d'en Carles Batla,
el traductor d'aquesta obra, el qual no ha pogut ser aquí per qüestions o per motius familiars inaludibles. I molt sap greu, perquè hauria estat molt bé també comptar amb ell. En qualsevol cas, tot i la seva absència, el de justícia dir públicament, expressar públicament el nostre agraïment en aquesta persona, en Carles, per la seva aportació absolutament generosa en aquest projecte. I que digui també que el seu ha estat un molt bon treball en moments en què tot eren dubtes. Ja sabeu que és un tòpic allò que diu de traductore, traditore. Eh? Volem dir que traduir, per bé que es faci, el temps d'arribada mai reflectirà el test d'origen. Humberto Eco mateix diu que el test de la llengua meta, de la llengua d'arribada, sempre serà quasi igual que l'original. Pensau, refranys, locucions, modismes, frases fetes, sobreentesos, són tota una sèrie d'elements que només un bon traductor serà capaç d'abocar a l'idioma o un altre idioma, vull dir, sense que perdin el sentit original. No se poden traduir paraula per paraula, com podeu suposar. Traduir exigeix un coneixement profund de dues llengües, de les dues llengües, el seu context, les circumstàncies històriques, socials i culturals que determinen la manera de ser i de pensar de les dues parts. Jo, que som un absolut negat en aquesta matèria, afegiria que en obres com l'Ombra de Torquemada tot resulta encara més problemàtic en tractar-se d'un sistema lingüístic com l'alemany que cau fora de l'àmbit de les llengües romàniques en les quals compartim tant d'elements. Però, a més, els que estan parlant d'una obra important dins el corrent, com s'ha dit, de l'expressionisme alemany. Un moviment que, en l'àmbit de la literatura, recorria a figures com la distorsió sintàctica, la deformació d'ambient o l'expressió d'idees abstractes com a mitjà per manifestar les tensions espirituals. Per això, ja, de tot això en parlaran el meu company de taula, que són escoltades. Jo només vull valorar aquí la feina d'en Carles Batlle, perquè aquesta no era una tasca gens fàcil i, per tant, donar-li les gràcies una vegada més. Arribat a aquest punt, encara que ell pot ser recordat que ho faci, he de posar en relleu que dins d'aquesta activitat tan considerable que estic parlant, hi ha una persona que ha estat, d'alguna manera, s'ànima al motor, si ho vol dir així, és en Miquel, Miquel Llull, bibliotecari del Golea. Aquí mai podrem agrair abastament tot el que ha fet per aquest poble des del camp de la bibliografia i no sols com a volador d'obres d'altre, sinó també com a autor de textos molt importants, imprescindibles, com aquell llunyà Mas de Fulls Escuïts, fins al més recent, Mossèn Alcover, els metodistes i els socialistes de Capdepera, passant per la llegi, els infinita, el socialisme de Capdepera, o la magnífica o magna biografia de Joan Alginer i Melis, a més de traduccions en català d'autors i obres tan emblemàtics com García Lorca i el seu inefable poeta a Nova York, entre d'altres. Certament en Miquel, historiador de formació i bibliotecari de professió, pens que ha encomanat la seva passió per llibres a tot l'equip de Cap Vermell. Si no, no s'entendria tot aquest llegat, tot aquest allau tan considerable que l'associació ha posat a l'abast de qui en vulgui fer part. I aquí he de fer unes paraules per reivindicar la figura d'una altra persona que des de la discreció més absoluta tant ha fet per salvaguardar una part considerable del nostre patrimoni cultural, especialment en el món sempre crescador de la fotografia. Un referent naturalment a l'Antoni Flaquer, Antoni Coix. Molt sabeu com no és considerable la seva acollida en aquest camp de les imatges, garbellant arreu a la recerca d'una fotografia inèdita del nostre poble i la seva gent. Però no és només de fotografies de qui viu l'home, sinó de tota bocinada que ens ajudi a saciar la nostra fam de conèixer el nostre passat, és a dir, de conèixer-nos a nosaltres mateixos. Per això, com crec que explica també explicar en Miquel en el seu moment, el primer exemplar